Doncs és clar, jo la metàfora que he arribat a explicar aquí és una mica, per un costat, l'efecte desintegrador que hi ha amb les matèries, l'aigua que s'ho va menjant tot, ara en aquest cas perquè és això, però els riarencs també, és la mateixa història, els riarencs amb les corrents i amb els anys també van llimant i es van transformant. Per un costat aquesta transformació i per l'altre, aquest altre aspecte, diguéssim, que parlàvem del despertador, que el despertador és diguéssim, un element que marca temps i que verdaderament fa que tinguis una sensació, diguéssim, de que ha de passar alguna cosa, o has d'aixecar, o has de... Vull dir, això també implica doncs, que hi hagi una tensió forta mentre es produeix el fet doncs, de la desintegració. I aquesta és... Després el fet de tornar una mica la totalitat en el riu, doncs també és un efecte, diguéssim, quasi circumstancial. Ara, d'aquí 2 hores, el riu tornarà a ser net, això és una mica de terra, que a l'hora de la veritat no té cap mena de problema, i al mateix temps, doncs, esclar, deixa la cosa com si no hagués passat res, que és el que es tracta, no? Això per un costat. Per un costat. Thank you.